primer de tot parlarem d'una cosa que no se'n parla prou, que vindria a ser el Nightcore català, concretament un perfil de YouTube que es diu Nightcore català. Bueno, i de fet, no només aquest perfil, però aquest perfil té unes joietes que se n'ha de parlar, i per això estem aquí. Nightcore català, molt de tema. Hi ha molt de tema. Tenim Nightcore català de Charango, tenim Boig per tu, també clàssics. Tenim Crim, que da una veu així com molt... que dius, era necessari. Bueno, per on començar, no? Hi ha molta varietat. També cançons Nightcore de la Xana. Hi ha tantes versions Nightcore de la Xana i són tan bones i me les he escoltat tant que ara les cançons com originals se'n fan molt lentes i com pesades. O sigui, no pesades perquè temazos, però com que vull, saps? Lentes, no? És això. Quan escolto... Sí, altra cosa, quan escolto Indecent, Nightcore, a YouTube, m'he de menjar amb patatones un dibuix d'una loli, perquè, bueno, aquesta tendència, no?, de les cançons Nightcore, que sense que vingui a cuento en absolut, hi ha com dibuixos de lolis darrere, sense que tingui res a veure aquesta cançó amb anime, ni manga, ni res d'això. Bueno, doncs amb patatones, no?, t'ho has de menjar. Sí, i el que passa amb Indecent és que només hi ha una versió, no? O només n'hi ha una de bona, no ho sé. És el que tinc apuntat aquí, no me'n recordo. I, bueno, doncs això, la Loli. Ah, altra cosa. No són a Spotify, no hi són. Jo me les escolto amb el mòbil perquè me les he baixat amb MP3, perquè havent nascut abans del 2005 sé fer aquest estil de coses, he tingut MP3, sí, confesso. Un MP3, de fet, així, de color blau, amb una enganxina de la Maggie Simpson, que m'ocupava tot l'MP3 per darrere. I sí, doncs això, igual que els openings d'anime en català, me'ls baixo en MP3 i me'ls escolto al mòbil amb l'aplicació de música, com ho feien els nostres avantpassats. Aleshores, coses... Ah, sí, el que em preocupa és que ningú veurà que estic escoltant això. Perquè quan ho escolto a Spotify és com que sempre en el fons tinc aquella com veueta que diu s'ha escoltat música guai i la gent no ho sap, no? Perquè probablement hi hagi algú amb l'ordinador dels meus com 10 amics de Spotify i ho vegi, no? Llavors és com quin bon gust que tens, Mariona, i a sobre la gent ho veurà, perquè jo és que si no veu la gent que faig les coses és com si no les fes realment, no? O sigui, no, però sí. I això, clar, quan escolto aquests temazos de Nightcore que tinc jo en MP3 de la Xana, ningú veurà i... no sé. I això... Clar, ho escolto, òbviament, per pur plaer i gaudi absolut, però m'agradaria també que la gent del meu entorn digital, perquè tampoc acaba de ser el meu entorn real, pogués veure el fiestón que porto a sobre a les 6 de la tarda, anant pel carrer, o a les 11 de la nit, com passa molt sovint, i pensin, what the fuck, o que pensin com, uai, hòstia, a tope, o el que sigui, però vull com performar en aquest aspecte i generar reaccions a la gent, que és com un dels motius pel qual faig bastantes coses realment, més del que hauria, però això com, no? Ser una performance andante. Sí, també això em va fer pensar que existiria l'opció, i jo suposo que en algun moment acabarà passant, perquè tots es copien entre ells, no? Que a YouTube també les teves amigues poguessin veure el que estàs mirant, però com el moment de tenir aquest pensament, o sigui, em va donar molt poc l'eufòria, perquè com 2 segons després vaig tenir un calfred del cul al clatell, perquè realment pot ser molt mala idea, perquè, no sé, a YouTube hi ha una mica de tot, no és que només escoltis música, i jo hi ha coses que miro a YouTube que després, quan entro i miro el que he buscat, i dic, XD, però de vegades
ho publico, no? En plan, mira, XD, el meu historial de YouTube, no? Però de vegades penso, joder, no perquè sigui res xungo, no? Perquè són coses rares, no? De dir, en quin moment et passa pel cap això, o de vegades el més divertit és com la combinació, no? De les diferents cerques, en plan de, pues no sé, xerrada de Jordan Peterson, òbviament per puto morir, perquè no, com no, no sé, sé que no ho semblo, però bueno, vull reiterar que no sóc una fan del Jordan Peterson, doncs això, com xerrada de Jordan Peterson, després com, no sé, vídeos d'aquests de com 3 hores de persones restaurant un objecte ultra random, o no sé, com coses de YouTube, és com, realment, hi ha molts vídeos de YouTube que tu dius, hòstia, m'agrada estar en la meva intimitat mirant aquest vídeo de YouTube i potser si estigués en públic, doncs diria, això és raro, anem a no mirar aquest vídeo d'una persona construint una cabana en un bujero, saps? En plan, no sé, coses, pensaments. Ai, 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 ai. Estic llegint més pensaments. És que també s'ha de dir que aquests pensaments que em vaig apuntar eren del dia 21 de juny de 2022. I ja he de dir que entre les coses que estava dient aquí guionitzades ja m'he donat d'algunes que penso, bueno, ara no ho diria així o ara no ho diria. Però no sé, algú més hi ha d'haver que encara pensi. No, ja està. No m'agrada res. Beso.